Quan tenia sis anys, a la Montserrat Parellada la van enviar a la Unió Soviètica amb la seva germana gran. Va ser una nena de la guerra, una de les 3.000 criatures que van arribar a la URSS escapant de la Guerra Civil Espanyola. Els seus pares pensaven que seria un refugi temporal, però per l'esclat de la Segona Guerra Mundial s'hi va estar 10 anys. Jo li deia a la meva àvia, la meva àvia quan vam tornar m'ho deia, tu quan marxaves deies, ah, iaia, no ploris, que diumenge vindré i ja anirem al cine clar, nosaltres no ens imaginàvem on anàvem. Vivien a llars per a nens espanyols, però eren educats com a infants soviètics. La Montserrat encara està agraïda per com els van tractar. Sempre van procurar que no ens faltés el mínim pels per als nens que hi havia allà. Primer eren els nens que no pas ells. Eh? Els seus pares van exiliar-se a França i un cop acabada la Segona Guerra Mundial es van reclamar a la URSS. A finals de l'any 1947 es van retrobar. La meva mare, pobra dona, venia cridant «Ai, que aquestes no són les meves filles, que me les han canviat!» Clar, ens havia deixat petites i jo tornava amb 16 anys. A la Montserrat se li havia oblidat el català. Només en recordava un vers. A feina faig de pastoreta a l'hivern com a l'estiu, faci sol, faci fresqueta, jo posturo la cabreta a la voreta del riu. És el que recordava, però el que més ho vaig oblidar tot. Al voltant de mig milió de republicans van creuar la frontera francesa a principis de l'any 1939, com rememora el Museu de l'Exili de la Junquera. La majoria van tornar en poc temps, però d'altres van seguir allunyant-se del seu país. Com ells, van ser molts els refugiats republicans que van fugir amb vaixell cap a Amèrica Llatina. Uns dels destins principals va ser Mèxic, que va acollir uns 4.000 catalans, entre ells Ramon Peipoc i la seva família. L'exili d'en Ramon va començar quan tenia 10 anys, va entrar a França sense problemes perquè tenia passaport. Recorda les dures condicions per creuar la frontera. Hi havia molts soldats, molta, molta gent que anaven caminant, com nosaltres, també cap a França. Quan passaven els, els, els cotxes de, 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 dels quàquers que repartien uns pans, doncs per aquella gent podria el que menjaven des de feia dos dies, no? I jo, jo havia menjat bé el dia abans. Després de tres anys a França, va poder marxar a Mèxic, on s'hi van exiliar molts intel·lectuals i polítics catalans. En Ramon li dol haver viscut massa llets dels mexicans. Anàvem a l'Orfeó, tractàvem els amics, eren tots catalans, ens casàvem entre nosaltres, però això, totes les colònies. Es, es vivia molt al marge del país que no s'ho mereixien. L'any 1962, en Ramon Peipoc va tornar a Catalunya. Dels seus amics va ser l'únic, gran part dels exiliats no van poder fer mai el camí de tornada.